Bueno, anem a parlar de conciliació. Estem amb la Yolanda Jordán i amb el Xavier Blancafort, que formen part d'aquest grup de treball que estem fent per fer un document sobre conciliació de la vida professional i laboral i que volem implementar, no?, un pla d'acció. El primer que ens vam plantejar, i em sembla que és una de les coses que potser interessen, és si realment quan parlem de conciliació estem parlant de que és un pla vinculat a les dones o no, i parlem només de vida familiar o parlem d'alguna cosa més? Home, crec que va molt més enllà, no? En principi, el més tradicional és que sigui sempre vinculat a la família i sobretot a la dona, però evidentment s'ha d'obrir al pare i a fora de la família. La gent, sobretot jove, cada cop té més preocupacions, no?, per tenir un benestar personal que sovint haurà de passar per conciliar amb la seva vida laboral. Sí, tu què penses, Xavi? Totalment d'acord. Jo diria que la conciliació vol dir compaginar la vida laboral amb la vida personal, per fer el que tu vulguis, per cura dels fills, per cura dels pares, per anar a fer medicina en un altre lloc, per anar a tocar el piano, pel que sigui. Cadascú troba la manera de... Cadascú decideix quantes hores vol dedicar a una tasca i a l'altra, i ho has de poder compaginar. Què passa? Que hi ha un valor previ a decidir això, i és la possibilitat de ser tractats els professionals de medicina no com els treballadors, com un número sense nom i cognoms d'una cadena de muntatge, sinó com professionals del coneixement, que hem de desenvolupar una tasca que en principi no té horari. O sigui, nosaltres treballem per resoldre problemes de salut. I llavors... Tenim una disponibilitat total, hauríem de tenir-la. 365 dies. I llavors, si a nosaltres ens tracta, ens valoren per allò que fem i ens valoren per lo bé que fem, no cal que ens valorin tant per les hores que hi dediquem. O sigui, l'empresa hauria de poder dir: mira, aquesta persona en sap molt d'aquest tema, m'interessa que vingui els dilluns i els dimecres a resoldre això. Resulta que aquella persona té 65 anys i ja es vol jubilar. Ah, doncs fantàstic, concilia l'activitat laboral amb la seva activitat personal. Potser tota la vida ha treballat 8 hores i arriba un moment que ja no li interessa treballar 8 hores, però sí que té ganes de treballar unes hores a l'empresa i és capaç d'aportar molt. L'empresa ho hauria de poder valorar. Actualment, la sensació és que en la majoria dels llocs de treball el que valoren és que tothom faci el mateix, les mateixes 8 hores cada dia. Quan demanes una diferència, la resposta és: oh, és que si a tu et faig aquesta diferència, a l'altre també li has de fer. Bueno, benvingut, tots som diferents. S'ha personalitzat una miqueta, no? El pla hauria de ser una miqueta diferent, no? Perquè les necessitats i les característiques personals són diferents. I per tant, no es pot fer un trajo que sigui absolutament igual per tothom, no? Però jo, de totes més, és cert que la conciliació, i a més si la conciliació, i és un aspecte que hi afegeixo, jo penso que part del desenvolupament professional de les dones està realment, i la podem objectivar, que està molt minvat, especialment en tota l'etapa reproductiva de la dona, i és precisament perquè l'home no s'acull a la conciliació. Perquè la única que concilia, i això són nombres que tenim en el Col·legi de Metges, és que quasi bé totes les mesures de conciliació se les apliquen a les dones metgesses, no als homes. I per tant, en un cas d'una parella, si l'home coparticipa amb la criança dels fills, la dona pot dedicar també més hores al desenvolupament professional, no? O sigui, que jo penso que, encara que és veritat que el tema de la conciliació, que hem de ser amplis, no és només un tema familiar, no és només un tema que afecta a les dones, però sí que hem de ser realistes que en una època, especialment l'època de la dona jove, l'època reproductiva de la metgessa, i amb una professió tan feminitzada com la nostra, en aquests moments hi ha aspectes molt concrets que sí que els afecten de manera molt més específica, no? Vosaltres creieu que la normativa que disposem actualment és suficient, o creieu que
teòricament hi ha una llei de conciliació i que és vigent des de fa temps, no? I com afecta això precisament a la dona aquesta que us estic dient que està en aquesta etapa més vulnerable, o en els homes que estan en l'etapa de tenir fills, no? Els homes joves en l'etapa entre 30 i 40. Clar, és que el que hi ha legislat és, jo penso que és una llei de mínims. Passa per una llei que diu, bueno, com a mínim has de poder fer aquestes coses, que són la... però que evidentment és insuficient absolutament, i a més si estem parlant d'un col·lectiu, com molt bé expliques, no? De, sobretot de gent jove, i en el cas concret de les noies, però això tindria també els homes, no? Amb uns contractes absolutament precaris, dius, d'acord, tens la possibilitat de reduir o de conciliar d'alguna manera, no? Sobretot acaba sent la reducció de jornada, però clar, amb un sou bastant mísera i amb un contracte molt precari, com aconsegueixes reduir aquesta jornada, no? Quan el que estem parlant, no? Et deixes més aviat de tenir un pluriempleament, no? Que et permeti tenir una mica més de diners per acabar el mes, perquè és que acaben sent mileuristes, no? La majoria. Llavors, és insuficient perquè és molt limitat, només parla bàsicament de reduccions de jornada i poca cosa més, amb una edat limitada en el cas de ser mare o pare d'edat dels fills, no? Que a vegades tens problemes també quan són més grans, i a més que ja és insuficient de base quan estàs parlant de gent jove que té uns contractes molt, molt dolents. Molt precaris, no? Quasi em sembla que estem al voltant del 50% dels metges per sota de 40 anys que són eventuals, no tenen garantia fixa, no? Clar, a mi em sap greu que les dades diguin que la majoria de persones que demanen una reducció de jornada per fer una conciliació de la vida laboral i familiar, doncs siguin dones, no? Perquè em sap greu perquè penso que com a societat encara ens falta molt per avançar en la igualtat de gènere. No crec que sigui un problema del col·lectiu de professionals de medicina, és un problema de la societat. Nosaltres som un exemple més. Sí que defensaria la necessitat de que sigui home, dona, jove o gran, amb contracte precari o en contracte estable, el contractant, l'empresa contractant, valorés el professional com a bon professional, no per les hores que està, perquè això et permetria poder fer un trajo a mida de tot, sempre dins uns marges, no? Perquè evidentment no pots dir, doncs jo vindré els dilluns de 10 a 12, no em ve res més. No, home, no, t'has d'adaptar a tothom, però bueno, avançar en aquest sentit. O sigui, que tu creus que realment el problema per la que en el nostre col·lectiu hi hagi tan pocs homes que s'acolleixin a lo que tenen dret per llei, no? Que no només és la reducció horària, que també, però inclús és pel permís patern, que moltes vegades en fan un ús molt petit i podrien fer més gran, no? És reflexa exactament el que passaria amb qualsevol altre col·lectiu, no? Sí, no, vaja, no tinc dades, però no crec que els professionals de medicina siguem diferents de la resta de la societat. És que un dels motius de parlar de conciliació i que a més el Col·legi de Metges s'impliqui, no? I que està més en boca de tots, és precisament que el tema de la conciliació no es vegi com una lacra d'un servei, sinó al revés, de dir, caram, aquest cap de servei té la meitat de la plantilla conciliant i amb uns horaris flexibles o cadascú amb un trajo a mida, no? Perquè és evident que cadascú té la seva idiosincràsia, i això seria l'òptim, que és el que passa, per exemple, més a països nòrdics, no? Que al revés es veu com algo positiu. Aquest pare, aquesta mare s'han agafat una reducció, un el que sigui, per tenir cura dels fills, o el que tu dius, per tenir cura dels pares, no? Quan ets més gran, el que sigui. Hauria de ser una cosa al revés, que fos de prestigi entrar en aquests temes a nivell de l'empresa. Perquè és que, de fet, que un company agafi una reducció de jornada no hauria de ni ser vist com una lacra ni comportar... Clar, no hauria de repercutir tampoc amb els altres companys, perquè al final no és només el director el que viu malament la reducció de jornada, sinó els propis companys els hi suposa una sobrecàrrega. I llavors et trobaries que hi ha professionals que deixen d'agafar la reducció de jornada perquè al final, no pots dir que siguin mal vistos, però són conscients que la seva reducció... Això passa així, eh? Clar, ho entenc, perquè tu et sents molt malament de saber que
has marxat una hora abans i allò repercuteix en l'altre. Dius, no, s'ha de poder organitzar. Però ningú veu els beneficis, per dir una manera, socials que té la conciliació i de cria i de poder, perquè si no és que la gent no tindrà fills, és que ni els podràs criar amb una miqueta amb l'atmosfera apropiada i a més tenim el... També tenim la possibilitat de ser molt més feliços a la nostra feina, perquè és horrorós estar patint de no poder sortir, de no poder anar, de saber que tens una mare de 80 anys que està malalta i que tu no la pots acompanyar mai al metge perquè sempre tens feina i no pots demanar un altre favor perquè ja l'has demanat per anar a veure el nen que feia al final de curs, no? A vegades és una mica complicat. I creieu que... aquest, dèiem, és una trajo a mida, però hauríem de tractar dintre del col·lectiu sanitari els metges d'una manera específica respecte als altres col·lectius que potser estan a torns, o hauria de ser un cafè para todos, com sempre es diu? No, clar, la situació del metge és una situació molt concreta, no? I a més, segons el col·lectiu, encara es concreta més, no? Perquè no és igual un metge que només fa guàrdies, que un que està a primària, que un que està a hospital, o que inclús, no?, fa les dues feines. I llavors és molt diferent de col·lectius com infermeria o com auxiliars o, no?, d'altres sanitaris que tenen torns i que saben que tenen aquell torn i ja està, no? A més, nosaltres potser sempre tenim un plus més, no? No és només les hores d'assistència, sinó pues, has de fer docència, has de fer investigació, no? Has de fer un munt de coses més que és impossible fer-les dintre del teu horari laboral. No? I que les pots conciliar perfectament a casa. Clar, aquí és una situació molt diferenciada de la resta. És el que deies, no? De parlar de treball efectiu en el lloc de treball o que tinguis, que sigui per objectius, no? Si tu dius, escolta'm, si a final d'any has de tenir una publicació, has d'haver anat o presentat a tants congressos i tal, que tu puguis acreditar, però si has fet aquell article a casa o l'has fet a l'hospital o al centre, no importa, no? És completament... És vàlid, clar, igualment, clar. No? I què creieu que hauria de fer el COM específicament, no? Nosaltres ara estem desenvolupant aquest projecte amb unes propostes concretes i potser podríem avançar perquè la gent no sapigui alguna de les propostes que diem. A veure si us sembla de comentar algunes que se us acudeixi que són específiques que podríem fer aquí. Home, d'entrada, només el fet de fer, no?, això que estem fent avui ja és importantíssim perquè estàs posant en públic un problema que de vegades es parla al carrer però es parla poc des de les, no?, professió, des de la professió, des de les entitats que ens han de representar, no? I després també, doncs, amb el document i sí, també, doncs, una mica fer un reclam de que es poden exposar diferents maneres, no?, de conciliar i les experiències de la diferent gent o propostes que sorgeixen d'altres tipus d'empresa, si es posen, no?, a coneixement, es posen en comú i es divulguen a través del Col·legi de Metges, doncs això ja és importantíssim, no? És un reconeixement que dona una entitat tan important com és el Col·legi de Metges. A tu quina t'agrada més de les propostes que hi ha? No, jo també estic d'acord en que parlar-ne avui, fer un document, tot això va a favor de sensibilitzar el col·lectiu de la necessitat de treballar per aconseguir la conciliació. Si som capaços de transmetre la idea que això és en benefici de tots, que tenir professionals més contents perquè poden conciliar, doncs millorarà al final en la salut dels pacients, és que ningú s'hi hauria de oposar. Bueno, serà una societat més sana. Serà una societat que podrà tenir fills molt més feliços, avis també molt més feliços i professionals que facin millor la seva feina, no? La idea de compartir experiències la trobo imprescindible i molt interessant, perquè al final crec que si es concilia poc o es concilia amb dificultat, no és perquè el teu cap et vulgui posar traves, sinó perquè no en sap més. No hi ha la cultura. No hi ha la cultura, o sigui, no s'ha fet mai, és... treballem molt per inèrcia, no? I per desconeixement d'altres possibilitats, no? I per por a fer diferències. Bueno, tot això és cultural. Ho hem après així, ho podem aprendre d'una altra manera. Sí, jo crec que les organitzacions sanitàries el primer que haurien de tenir és precisament un pla de conciliació a els propis centres. Treballar, sentar-se i organitzar-se per poder-lo tenir i poder anar auditant el que fan.
conèixer propostes, sí, no, de bones pràctiques per conciliar i intentar adaptar-les al teu lloc de treball. Pues, Yolanda, Xavier, moltíssimes gràcies per estar aquí i poder comentar aquest tema. Gràcies a vosaltres. Gràcies.